Bé, benvinguts a l'Escola d'Enginyeria de Telecomunicació i Aeroespacial de Castelldefels, de la Universitat Politècnica de Catalunya. Soc Jordi Berenguer, soc el director d'aquesta escola, i en aquesta presentació us volia doncs, explicar una mica els detalls d'aquestes titulacions que compartim en l'àmbit aeronàutic en aquesta escola. Aquesta és una escola doncs, que toquem les dues enginyeries, l'aeronàutica i la de telecomunicació, que són precisament les que en l'àmbit de l'aeronàutica, com sabeu, doncs, té diferents àrees, que van des de la construcció i disseny de vehicles espacials, la navegació aèria, els aeroports, els motors, i les especialitats que fem aquí de navegació aèria i d'aeroports, com després ja veureu, són també les que tenen més sortides professionals a Catalunya en aquest àmbit i són les que també tenen més interseccions en l'àmbit de la telecomunicació, perquè imagineu-vos que tots els sistemes de radar i de navegació aèria i de comunicacions aeronàutiques doncs, també tenen bastant de fonament de telecomunicacions, amb la qual doncs l'expertís que com a escola podem aportar en aquest àmbit de l'aeronàutica i les telecomunicacions doncs fa doncs, que els titulats que surten d'aquesta escola doncs, quedin ben posicionats en uns nivells doncs, tècnics importants en l'àmbit de la navegació aèria. En aquesta pantalla es resumeixen els àmbits d'actuació d'aquesta escola, no? Tant pel que fa a les activitats de recerca dels departaments com a l'àmbit docent. Estem tocant els aspectes de les tecnologies de la informació i les comunicacions, l'aeronàutica i l'espai, la geoinformació i aquestes aplicacions transversals de les TIC. Per tant, aquí veiem doncs, aquestes aplicacions transversals de les telecomunicacions i de la geoinformació que s'utilitzen molt doncs, en l'àmbit aeronàutic. Abans de començar a parlar una mica més detall de les titulacions, volia presentar-vos aquest estudi que són unes enquestes que ja fa bastants anys van fent l'Agència de Qualitat dels Estudis Universitaris, l'ACU, sobre la inserció laboral dels titulats de les universitats públiques. Aquest estudi es fa a titulació a titulació i llavors això són les dades que va fer l'any passat, el 2011, i són les que apliquen a l'enginyeria tècnica aeronàutica, l'especialitat d'aeronavegació, que és el que fem en aquesta escola, perquè clar, encara no han sortit ni aquí ni a Terrassa titulats de grau, o sigui, per tant, tenim els d'enginyeria tècnica. Llavors, sobre una població petita, perquè esclar, aquí han sortit poc 38 persones, aquestes 38 persones, en menys del 57%, en menys de 3 mesos van trobar feina. I entre un 10% entre 3 mesos i un any, i en més d'un any un 32%. La taxa d'ocupació de tots aquests és del 66%, i d'aquests estudiants, el 71% en els dos primers anys de carrera només estudiaven, el 21% treballava feines relacionades amb la titulació i un 7% feia feines no relacionades. L'altra dada que és important és aquesta pregunta doncs, si treballen del que han estudiat. Llavors, doncs, un 89,3% diu que està fent, que ho està fent, o sigui, i un 10,7% que no ho està fent, no està treballant amb allò que havia estudiat. Sobre la distribució de tasques, veieu que un 44% d'aquests enquestats fan funcions de tècnic de suport i un 22% de tècnics de recerca i desenvolupament,
un 15,5% de funcions de direcció i un 11,1% de funcions de comerç i distribució. I la resta ja són funcions d'ensenyament o de design. Sobre el sou que guanyen, en aquest cas, en blau són els 1.000 euristes, o sigui, són un 5,3%, 2.000 euristes i el 21%, i més de 2.000 euristes, un 73% és el que hi ha. Sobre la pregunta si tornarien a fer la mateixa carrera, doncs, per trobar el 82% diuen que sí. Llavors, sobre què valoren, sobre com valoren el nivell de formació rebut, doncs aquí, una mica abans per ordre, el treball en equip, la informàtica, la solució de problemes, la formació teòrica, la comunicació oral, la formació pràctica, pensament crític, la comunicació escrita, la gestió, la comunicació, la creativitat, lideratge, la presa de decisions i els idiomes. Els idiomes és el que menys es valora i això és bastant, per desgràcia, bastant competitiu amb altres titulacions d'enginyeria. I com valoren la utilitat de tot això en el treball que fan? Doncs el treball en equip és el més important, seguint de la informàtica, la solució de problemes, els idiomes, sobretot en aeronàutica, la documentació, la presa de decisions, la gestió, la comunicació escrita, el pensament crític, la comunicació oral, el lideratge, la creativitat, la formació teòrica i la formació pràctica. Per tant, d'alguna manera, això a nosaltres com a escola ens satisfà perquè veiem d'alguna manera el producte. Els titulats que surten d'aquesta escola estan contents amb el que han après. Abans d'entrar amb el detall dels plans d'estudis, jo volia fer una mica, fer una referència a quines són les dades d'aquest sector aeronàutic a Catalunya, que malauradament no té tot el pes que hauria de tenir, que és un pes encara reduït, i ho faré amb dues dades. Una, que és del 2009, doncs fa una mica d'anys, però potser és l'estudi més seriós que es va fer, que el va fer l'encàrrec del Col·legi d'Enginyers Aeronàutics, l'encàrrec del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya el va fer el Joan de Dalmau, que havia sigut director de la CETAE i ara està a l'Agència Espacial Europea. I d'aquesta Catalunya Aeronàutica, que va presentar doncs, el 30 de setembre del 2009, aquí el que vèiem era l'estructura d'aquest sector. Com podeu veure, aquí tenim el sector industrial aeronàutic, el dels serveis aeroportuaris, el de les aerolínies i del transport aeri, el de l'espai, que és un 2%, i l'aviació general un 3%. O sigui, si mirem aquestes dades que són del Ministeri d'Indústria i Energia, doncs on hi ha més facturació, un 46%, és el tema de les aerolínies i els serveis de transport aeri. I seguit del 30% en la part industrial de fabricació aeronàutica. I el tercer lloc, el 18%, són els serveis aeroportuaris. En aquesta escola toquem aquesta part grisa d'aquí i la part dels serveis aeroportuaris. No toquem la part del sector industrial aeronàutic. Per tant, estem tocant el sector que potser més factura a l'àmbit espanyol. Dintre dels objectius de la Unió Europea, per als propers anys, està, per una banda, la reducció del consum de carburant, de les emissions atmosfèriques, és a dir, del soroll, optimitzar la gestió del trànsit mantenint els nivells actuals de seguretat, millorar el confort del passatger i anar cap al cel únic europeu, que és aquest projecte que es diu amb aquestes sigles CESAR. Single European Space Air Region. Llavors, aquesta escola, l'àmbit de l'aeronavegació es centra en l'àmbit de l'aplicació del cel únic europeu, el CESAR, i amb la optimització de la gestió del trànsit aeri, o sigui, la navegació aèria.
i també amb la part de la gestió de terra aeroportuària. Aquí hi ha, si parlem d'aeroports, aquí hi ha la relació del nombre d'aeroports que hi ha a diferents països. Alemanya en té 580, a l'estat de Florida als Estats Units 800, a França 440 i a Espanya 45. Clar, quan pensem en aeroports no estem pensant, no hem de pensar només en l'aeroport del Prat o de Reus o de Girona, sinó que també hem de pensar en els aeròdroms i els heliports que existeixen i que es van construint arreu, perquè tant des de llocs de muntanya, comarques de muntanya, el Pirineu, altres llocs, doncs, es van construint heliports que serveixen o bé tant per temes d'emergències de protecció civil d'emergències mèdiques o de transport sanitari, tot això hi és en el territori. En aquests aeroports, heliports i aeròdroms petits, això és un camp que està en creixement i, per tant, doncs, és una de les coses de com planificar, com gestionar i com operar aquests aeroports, és una de les coses que també s'estudia en aquesta escola. Si seguim amb aquest mateix informe, sobre les oportunitats a Catalunya i la cadena de valor catalana respecte a la indústria aeroespacial, en el sector públic, doncs, es parla de que hi ha uns aeroports potents, bàsicament el d'aquí a Barcelona, la formació d'aquesta universitat, doncs, la recerca l'inversió en recerca, desenvolupament i innovació, la gestió, el manteniment aeroportuari, les activitats industrials que hi ha al voltant de Valle, Citae i AP+, i en el sector privat, la indústria aèria espanyola. Com suposo que molts coneixeu, a Catalunya hi ha el Consorci Valle, que és la zona aeronàutica de l'espai, que el que agrupa és, la seva finalitat és intentar fer créixer el sector aeronàutic i de l'espai a Catalunya. De la seva pàgina web, això ho he tret d'allà, quan parla del sector aeronàutic a Barcelona i a Catalunya, a l'actualitat, això està bastant en anglès, però el que diu és que Barcelona s'està transformant l'aeroport per convertir-se en una plataforma, una major plataforma del sud-est europeu, amb una previsió pel 2015 de 40 milions de passatgers i apropant-se a 200.000 tones de càrrega aèria per any. Llavors, això ho he remarcat, això realment, doncs, el que farà és potenciar les activitats industrials lligades al transport aeri. Per tant, gestió aeroportuària, navegació aèria. Això és el que fa moure els avions i això és el que fa moure aquesta càrrega aèria que és el que hi ha de negoci. Aquí fan falta enginyers al darrere que siguin capaços d'estructurar i fer negoci d'aquesta activitat. També sobre l'aeroport de Sabadell, resulta que l'aeroport de Sabadell manega, doncs, gestiona el 40% de tots els vols de l'aviació general espanyola, seguit, doncs, del de quatre ventes. No? I quan parla també bueno, el tema de la indústria aeronàutica, el problema és que està concentrada, no està a Catalunya, o sigui, el 90% de la indústria aeronàutica espanyola està distribuïda, doncs, un 60% a Madrid, un 15% a Andalusia, un 15% al País Basc, i aquí a Catalunya estem amb un residual, un 1%, que això, l'objectiu és fer-ho créixer fins a un 5%. Des de Valle, i per això ho he remarcat també, els membres de totes les empreses d'aquest consorci el que estan fent són actives per engegar activitats comercials en el disseny d'avions, en aspectes que van des del disseny i l'enginyeria, producció de components estructurals, com metalls i compostos, materials, part d'interiors, etc. I ho remarco, software de bord i equipament d'instrumentació i comunicacions.
Aquí remarco doncs, precisament que aquesta implicació de que aquesta escola té aquesta component també de Teleco fa que els enginyers aeronàutics que surtin d'aquí tinguin una bona formació en aquest àmbit, que aquest àmbit és el que també aporta valor afegit a l'aeronàutica i a les aeronaus, que és l'equipament aviònic que va a dintre de l'avió. I aquí es pot fabricar. Quan Valle parla del sector espai, el sector espai, que seria doncs, la part de satèl·lits de comunicacions, doncs, en tots els programes que es fan amb l'Agència Espacial Europea, i doncs, aquí el que diu doncs, que Catalunya és present en altres àrees, les àrees de desenvolupament de software per missions orbitals, control guiat, comunicacions, ciències de la vida i humanes amb les aeronaus, la radioastronomia i radars, observació de la Terra, satèl·lits de sensors i software i hardware per a internet. Llavors, l'altre factor que és important destacar és que normalment quan es fa la ràtio, quan es parla d'aerospai, estem parlant d'avions, estem parlant també de vehicles espacials, o sigui, satèl·lits llançadores i satèl·lits embarcats. No? Llavors, aquesta ràtio a Europa típicament és un 91% aeronàutica i un 9% espai. En el cas de Catalunya, això està desequilibrat, és a dir, tenim un 76% de l'àmbit aeronàutic i un 24% de l'àmbit d'espai. Això fa que també el nivell industrial en aquest àmbit sigui més fi o sigui més de nivell més elevat que no pas el que és la part estrictament d'indústria aeronàutica, és a dir, és més especialista, no sé si la paraula. Són consideracions que us deixo perquè les tingueu presents. Sobre la nostra escola, la novetat d'aquesta setmana és que hem estat certificats per l'Agència Estatal de Seguretat Aèria com a centre proveïdor de formació de controladors de tràfic aeri. Aquesta activitat la començarem aquest octubre i el que farem en el marc d'un màster de navegació aèria i gestió aeroportuària inclourem aquesta formació de controladors de tràfic aeri. Per tant, som la primera escola de Catalunya que obté aquesta certificació. Per tant, doncs, aquí, en paral·lel amb les graus d'enginyeria aeronàutica, també engegarem aquesta part de la formació de controladors de tràfic aeri, que serà feta en anglès, internacional, i serà per formar no només els controladors de tràfic aeri que necessita l'Estat, sinó el que poden necessitar altres països europeus o de la part també doncs, dels països de l'est i dels Emirats Àrabs. També, això aplica més a les altres titulacions, a la nostra escola, per exemple, ens especialitzarem en temes de Smart Cities i les assignatures que, en el cas de Telecos, que optatives que es fan al curs que ve, estaran centrades en temes de Smart Cities. Ho comento perquè també hi ha una certa interacció entre aplicacions d'aeronàutiques com és la navegació aèria i el geoposicionament que tenen aplicació no només en el moure i fer navegar avions sinó també en els aspectes relacionats amb l'Smart City i el transport, sistemes de transport intel·ligent i la mobilitat. És a dir, aquí també hi ha interseccions que faciliten que pugueu obrir el camp de sortides laborals. També, bueno, un altre aspecte, i amb això també hem sigut innovadors, és que això és més l'àmbit de Teleco, doncs que aquest octubre engeguem un màster en Smart Health Innovation, hem fet un acord amb l'Hospital Clínic de Barcelona, l'Hospital de Sant Pau, TIC Salut i també la Fundació Idoscat. I això també, diguem, en aquest aspecte, doncs hem sigut pioners com a escola a muntar un programa de les TIC aplicades a l'àmbit sanitari. Bé, si entrem ja directament en el que és l'àmbit de l'enginyeria aeronàutica, l'enginyeria aeronàutica, com més o menys ja heu anat intuint amb el que he explicat abans, doncs per una banda
té molts àmbits. Un és el de, del disseny, fabricació i manteniment d'aeronaus, que això doncs, és el que s'estudia a l'Escola de Terrassa, de l'OPC, i la part també d'aquest disseny de la instal·lació i manteniment i operació d'aquestes infraestructures, que, fan, que, ajuda, que són, les, són vitals perquè els avions puguin, puguin volar. És a dir, estem parlant de la navegació aèria i la, de les estructures aeroportuàries. La navegació aèria inclou els radars, els sistemes, els ILS, els sistemes BORD, els DME, els IPS, el LECNOS, el futur Galileo, la pneumàtica, l'aeronàutica, el Communications Network, els sistemes ATC, els sistemes ATM, tota la cartografia incorporada, els sistemes EFIS, els TICAS, tota aquesta aviònica que porta l'avió i que des de terra també s'ha d'aplicar per poder fer un seguiment i tenir aquest avió permanentment comunicat i transmetent les dades cap a, cap a diversos paràmetres i poder seguir, ser seguit des de terra. I per tant, des d'aquest punt de vista, aquest és el sector aeronàutic doncs, que té també més, més ocupació a Catalunya. Els estudiants, d'on venen? Doncs aquesta és la distribució dels, dels estudiants, la procedència dels estudiants que tenim en aquesta escola. Venen majoritàriament doncs, de Catalunya, també de l'est de l'Estat, però també d'altres països, amb temes amb programes d'intercanvis, a fer o dobles titulacions o també a fer màsters. Aquesta és una mica la distribució dels centres, o sigui, de les escoles, dels instituts, d'on venen els estudiants, en el cas de Catalunya, això ho podeu trobar a la web, està actualitzat a la nostra web. I com es ve aquí, com arriben aquí? Doncs quan aquí arriben, doncs, suposo que ja ho sabeu, estem dintre de la... Castelldefels està, és l'última població de la zona 1 de l'àrea metropolitana, per tant, amb la T10 de la zona 1 podeu arribar aquí sense problemes. Ho podeu fer doncs, amb la Renfe, que des de que ja, bueno, vam patir fa anys amb el tema de l'AVE, un calvari, però bueno, això afortunadament ja s'ha resolt. Llavors, hi ha trens de Rodalies, cada 20 minuts us deixen a Sants, hi ha una freqüència de pas molt elevada, a part dels autobusos, i després els que voleu venir amb cotxe no us podeu aparcar en el pàrquing de fora. També des de l'any passat tenim allotjaments en aquest campus i tenim doncs, aquests allotjaments, els campus Font Iker, que està al final del campus a l'esquerra, és aquest edifici de Colaremes que hi ha. Són allotjaments universitaris doncs, que tenen 187 places, que són estudis individuals, és a dir, una persona, tipus apartament, i també hi ha alguns altres que són dobles, que n'hi ha pocs, que són mescles per investigadors o professors visitants que puguin venir aquí. Bueno, i llavors, si entrem a què és l'aeronavegació, com deia, tot i que he anat comentant això dels radars, o sigui, l'aeronavegació doncs, inclou també coneixements de què és un avió, com funciona, i quina és la mecànica de vol, i què és l'aerodinàmica, què són els materials, què són les estructures. També el que centra bàsicament és com s'estructura l'espai aeri, com són els sistemes aviònics embarcats i els sistemes que s'utilitzen des de terra doncs, per la navegació i la circulació. Sense oblidar doncs, tot aquest tema doncs, de la navegabilitat, l'operació dels avions, etc. I després l'estructura del pla d'estudis, com ja veureu, amb la part final de les optatives, les posem en marxa aquí dos cursos, doncs les optatives estaran centrades en aquests aspectes més avançats del seu únic europeu, la gestió del trànsit aeri, també la creació d'innovació i emprenedoria en aquest àmbit aeronàutic i diversos. O sigui, el que volem, d'alguna manera, és afavorir que els titulats d'aquesta escola, a part de ser, de poder anar a treballar a empreses, també tinguin capacitat de poder desenvolupar la seva activitat empresarial i poder crear millor companyies o consultores que es dediquin a l'àmbit aeronàutic. Amb el que és el pla d'estudis, els dos graus, tant
d'aeroports com d'aeronavegació, és el primer i el segon curs són comuns els dos. Llavors, l'estructura que tenim és una estructura quadrimestral pura. Això vol dir doncs, que les assignatures duren 4 mesos i es donen 2 cops l'any. Comencen al setembre i acaben al gener, i després es pots tornar a matricular, tornar a començar al febrer i acaben al juny. Això, si les retallades ens ho permeten continuar fent. Doncs farem que tot el possible per mantenir. Llavors, el tipus d'avaluació que fem, que utilitzem en aquesta escola, és avaluació continuada des de fa 20 anys. És a dir, aquesta escola es va crear l'any 91, des del 2002 estem impartint enginyeria tècnica aeronàutica i l'avaluació continuada la venim impartint des del 1991. Per tant, això vol dir doncs, que l'assistència a classe és obligatòria. Això facilita doncs, que l'estudiant ha d'anar treballant de manera regular al llarg d'aquests 4 mesos i es té en compte, des del punt de vista de l'avaluació, tot el que fa a classe, en els treballs, a les pràctiques i també en els exàmens. Es fan 2 exàmens de mig i de final de quadrimestre que es fan a les classes. El pes d'aquests exàmens no supera el 50% de la nota. L'altre 50% de la nota es fa doncs, a base d'aquests doncs, treballs, o exàmens que es fan a classe, o pràctiques, o exposicions, o coses que s'han de fer. No? Això facilita doncs, que la gent, si s'hi posa, doncs, que s'ho pugui treure amb normalitat. No és allò d'anar a un examen final i capanyes, i si no, doncs, no, pugui fomentar més això. El primer curs és típic de qualsevol enginyeria, per tant hi ha moltes matemàtiques, molta física i en aquest cas aeronàutica també química. Hi ha una assignatura d'àlgebra i geometria, una altra de fonaments de física, una de química, una de càlcul i una d'empresa. Entenem que és un quadrimestre una mica dur, perquè dius, bueno, si arribes al setembre encara has de fer coses aeronàutiques, aquí et trobes, aquí, dius, bueno, sembla que ja ha fet el batxillerat, no? Bueno, no hem pogut fer res més, no? És el que toca fer. En aquesta assignatura d'empresa sí que el que pretenem és començar a introduir, ens introdueixen els conceptes de quin és el negoci aeronàutic. És a dir, qui fa negoci amb el transport aeri, quins són els rols de les companyies, dels operadors, de l'aeroport de Barcelona, on té el negoci, amb les botigues o amb moure avions, o amb moure passatgers, o amb les taxes. Aquest tipus de coses és el que es comença a veure aquí. El segon quadrimestre també hi ha més matemàtiques, mecànica i informàtica, i aquestes són les primeres assignatures que estan marcades en vermell, que són de la comuns a aeronàutica. Hi ha una assignatura de termodinàmica doncs, que va relacionada amb tot el tema del que són els motors i els combustibles, i per tant la part de com generar energia i regular-la. I aquestes dues assignatures, la d'informàtica 1 i la de tecnologia aeroespacial i transport aeri, es cursen simultàniament, juntes. Per què? Perquè el que volem és que la informàtica, els coneixements informàtics, saber programar, això qualsevol enginyer ho ha de saber, i llavors aquí el que hem volgut és que la informàtica, en comptes de fer-la com una assignatura d'informàtica tancada i aïllada, el que hem volgut és que aquesta informàtica sigui aplicada a l'aeronàutica. Per tant, doncs, ja ho fem, es cursem conjuntament i per tant doncs, els programes informàtics que es fan aquí es fan per donar solucions als problemes que es plantegen en aquesta part de la tecnologia aeroespacial i transport aeri. Llavors, per tant, doncs, es fa de manera en paral·lel i es matriculen separadament, però s'acaben avaluant conjuntament. No? El segon curs ja s'entra més en la part més aeronàutica. Tenim ja una assignatura de probabilitat estadística, mecànica de fluids, una altra d'informàtica que es torna a cursar conjuntament amb l'infraestructura de transport aeri, és a dir, l'informàtica és una de les coses que més se'ns valora en aquesta escola i, de fet, heu de pensar que un Airbus, un 380 o un 320
porta a dalt dos xarxes d'internet dintre de l'avió per comunicar tots els equips i que, per exemple, si algun dia heu fet una visita tècnica a l'aeroport de Barcelona, que els nostres hi van anar fa la setmana passada, ja tenen tres xarxes informàtiques que controlen des del tema de la destinació automàtica de portes als avions que arriben, i va ser el tema de les maletes, el tema de tot el control de les portes, les escales mecàniques, els accessos, el llum, tot això són xarxes informàtiques que estan per tot arreu. Per tant, pensem que una energia aeronàutica ha de tenir també un coneixement sòlid informàtic. I aquí doncs també ho tornem a fer de manera conjunta amb aquesta assignatura d'infraestructures de transport aeri. Una assignatura d'electricitat, que també és comuna a totes les especialitats. I l'altre quadrimestre, el 2B, doncs, hi ha ciència i tecnologia dels materials. I entrem amb assignatures que són base, sistemes lineals és base tant per la part d'aeronavegació com d'aeroports. Estructura i resistència de materials, aquesta és comuna a totes les especialitats. Expressió gràfica. I aquí entrem també en una que és la gestió aeroportuària de l'espai aeri i investigació operativa, que és, diguem-ne, on poder gestionar les cues tant dels avions que volen com els que estan a l'aeroport, minimitzant el temps d'espera i, per tant, fent rentable l'operació. En el tercer curs s'entra ja en l'especialització. En el cas d'aeronavegació, aquí hi ha assignatures comunes, és aerodinàmica, mecànica de vol, electrònica, fonaments de comunicacions, operacions aèries i enginyeria aeroportuària. Després, l'altre quadrimestre, hi ha una de control i guiatge, és a dir, com es controlen i es guien de manera automàtica els avions, una de comunicacions aeronàutiques i una altra de radar. Una altra d'aviònica i navegació aèrica, cartografia i cosmografia. El quart curs són assignatures optatives que, com he dit, doncs, es notaran en aquests àmbits doncs, tant des del tema d'ampliació del CSAR i del NextGen, com els que facin aeronavegació que puguin fer coses d'aeroports o al revés, o emprenedoria i innovació. Per tant, seran maneres de poder ampliar els coneixements. També els que vulguin fer mobilitat podran fer intercanvis i anar a fer potser o tot el quart curs sencer o només el programa. Altres universitats amb les que tenim acords. I també tenim 12 crèdits de pràctiques en empreses. En aquest cas no són obligatoris, però procurem que els estudiants puguin fer pràctiques. I hi haurà el treball final de grau amb 24 crèdits. I 6 crèdits que es poden reconèixer per mobilitat o per estació universitària. Això dels crèdits de CTS no ho he dit, però un crèdit de CTS són 25 hores d'estudiant, de feina de l'estudiant. D'aquestes 25, en aquesta universitat, 11 són a l'aula amb el professor i 14 són al vostre compte a casa. Per tant, normalment un any acadèmic són 60 crèdits de CTS i per tant una titulació doncs, dura 4 anys, un grau, doncs són 240 CTS. No? El grau d'aeroports, doncs el primer i el segon curs és idèntic, per tant, això facilita doncs, que si algú ha començat per una titulació o passar-se a l'altra, doncs això ho pot fer sense problemes, són exactament igual. El tercer és el que canvia, tot i que hi ha assignatures comunes, per exemple aquesta d'aerodinàmica, fonaments de comunicacions electròniques comuna, llavors aquí s'entra més en la part una part constructiva de l'aeroport, teoria d'estructures, enginyeria aeroportuària, llavors edificacions aeroportuàries i geotècnia, per tant, com hem de dissenyar les pistes, com les hem de dissenyar, com hem de construir els edificis, els hangars, etc. I llavors hi ha una altra de planificació i processos aeroportuaris, instal·lacions elèctriques aeroportuàries i instal·lacions de comunicacions en els aeroports. És a dir, com controlem totes aquestes xarxes, doncs que en el cas de l'aeroport de Barcelona, com he dit, són tres i són immenses. L'aeroport de Barcelona em va dir el seu enginyer aeronàutic, que és el que porta sistemes d'informació, em va dir que estava monitoritzant 800.000 senyals de l'aeroport. Senyals vol dir un llum, una porta, una escala mecànica, un clima, o sigui, 800.000 senyals que estem monitoritzant a l'aeroport de Barcelona, la TU. Vaig quedar a terra.
bé, el cor curs és igual, també net. I llavors, bueno, aquest és una mica el mapa dels centres amb els quals tenim acords de la titulació d'Erasmus. N'hi ha no només majoritàriament a Europa, però també tenim a Sud-amèrica i a la Xina. Tenim estudiants que han anat d'Erasmus a Xina. Les pràctiques empreses, en el cas de l'aeronàutica no són obligatòries, perquè tampoc hi ha moltes empreses aeronàutiques que es poden fer pràctiques, però en general tenim 150 empreses que col·laboren amb l'escola, que oferten pràctiques, i el número mitjà de pràctiques, tot i la crisi, que s'ho han ofertat, han sigut unes 350. Bueno, beques, bueno, això són dades de fa dos cursos, això molt atallada, ja ha baixat a cara, no sabem ara quan es podem tenir aquest curs. La universitat el que facilita és donar unes beques per estudiants perquè col·laborin en tasques de biblioteca, de gestió acadèmica o de direcció de l'escola o a vegades amb assignatures. Són beques doncs, que poden ajudar doncs, a estudiants doncs, a pagar-se els estudis fent feines a l'escola relacionades amb això, temes de biblioteca o de matrícules. També amb projectes de recerca del CTT, això és el Centre de Transferència de Tecnologia del UPC, hi ha diferents professors i grups de recerca que tenen projectes amb empreses i institucions i llavors el que fan és que també ofereixen beques per a estudiants que puguin col·laborar amb ells fent treballs de recerca mentre estudia. Això és una possibilitat que hi és en aquesta escola. I bé, ja per anar acabant, o sigui, una mica per veure què és el que podeu fer a aquesta escola. Aquesta escola ara entrareu, després de la reforma educativa, doncs, fent estudis de grau. Aquests estudis de grau són estudis que duren 4 anys, són 240 crèdits de CTS, això vol dir doncs, que, com deia, són 60 crèdits per any. Llavors, quan acabeu aquest grau, tindreu, en aquest cas, tindreu les atribucions d'enginyers tècnics aeronàutics. Per tant, podreu anar-vos a col·legiar en el Col·legi d'Enginyers Tècnics Aeronàutics i signar projectes com a enginyers tècnics aeronàutics. Per tant, anar a treballar d'això. Hi ha titulacions de grau que no donen atribucions d'enginyer tècnic i que quan acabes el grau no tens cap atribució. Has de fer el màster per tenir les següents atribucions. Si voleu, després podeu continuar fent un màster universitari que pot durar entre un o dos anys. Si és un màster en l'àmbit aeronàutic, si és un màster oficial d'aeronàutica, que la universitat es posarà en marxa el 2014, llavors us donaria les atribucions d'enginyer aeronàutic. I també podeu anar a treballar al mercat laboral o continuar estudiant en tema, i anant més en temes de recerca i fer el doctorat. El doctorat és fer un projecte de recerca innovador, nou, que no fem mai ningú, i la durada és normalment 3 anys, llavors et dona el títol de doctor enginyer, de l'ECO, aeronàutic, el que sigui. I això t'habilita o bé per anar a treballar a l'empresa o per anar a centres de recerca o centres acadèmics a fer activitats de recerca. Totes aquestes tres coses les podeu fer en aquesta escola, si voleu. Aquests són els graus que fem aquest curs. I sobre els màsters, estem extingint el segon cicle de la titulació antiga d'enginyer de telecomunicació i aquests són els màsters que fem aquest setembre. El màster en Aerospace Science and Technology, que és un màster que ja porta uns 4 o 5 anys de rodatge, que es fa en aquesta escola, que es dedica més a temes d'espai. El màster en Geomàtica i Navegació, que fem, és un màster oficial que fem aquest setembre també.
aquest màster de navegació i aeroports, més la formació inicial de control de tràfic aèric, que també fem al setembre, i aquest màster en Smart Health Innovation, que engeguem, no és un cop d'associació, que engeguem també aquesta octubre. Sobre el tercer cicle, o sigui, el que és el doctorat en la recerca, a part de tenir un programa de doctorat propi en l'àmbit de ciència i tecnologia aeroespacial, també tenim d'altres en l'àmbit de telecomunicacions i també fem la direcció de tesis doctorals en tots aquests àmbits. I bueno, aquesta és una mica la marca de la fàbrica d'aquesta escola. Jo que us deia abans, evolució continuada, experimentalitat, estructura quadrimestral pura, treball en grup, col·laboratiu, fomentar que es facin tècniques d'expressió oral i escrita, treball per projectes, mobilitat, i després també dir doncs, que aquesta escola, des del 2000, des de l'any 2000, doncs, tenim el certificat ISO 9000 de qualitat en el disseny dels plans d'estudis, i també vam ser el primer centre que va obtenir el certificat d'àudit, expedit per l'ACU, que és el que aplica les noves titulacions de grau. Per tant, el tema de la qualitat és una de les coses que tenim bastant intrínseques. La biblioteca és un edifici que està allà, és on us matriculareu. Les plantes de dalt són 3.000 metres quadrats, és compartida amb l'Escola d'Agricultura i la nostra. Hi ha 300 places, hi ha ordenadors fixes, portàtils, també tenim sales que es poden reservar per fer treballs en grup o individuals, etc. No? Hi ha wifi per totes bandes i també el típic. També al mateix edifici, en el soterrani, hi ha el bar, hi ha un restaurant, un self-service, que us podeu quedar a dinar. Aquests són els laboratoris d'aquesta escola, amb electricitat electrònica, amb radiofreqüència, amb telemàtica, amb aeronàutica i materials, etc. Aquí són uns resultats de les activitats que es fan aquí a l'escola. És a dir, jo us recomanaria que quan pugueu, mireu la web, i a la web allà trobareu tota aquesta informació, i us fareu una mica una idea de què és el que fem aquí. No? O sigui, aquí tenim doncs, aquestes informacions. Doncs mira, per exemple, aquesta és la Meritxell Vinyes, és una estudiant de la primera promoció d'aquesta escola, que després va continuar el segon cicle de Terrassa i ara està treballant a Holanda a l'empresa de software de projectes científics a l'especial Science and Technology. És la titulada de la primera promoció d'aquesta escola. Llavors aquí podeu anar mirant aquests arxius de notícies i aquí anireu trobant la visita que es va fer dels estudiants a l'aeroport del Prat la setmana passada, no? I d'altres informacions. També, si voleu saber coses de l'ATAC, doncs aquí trobareu la informació del Departament de Recerca que treballa en temes de UAVs, d'avions no tripulats, en aquest cas un helicòpter, amb càrregues útils. Aquí podeu trobar informació doncs, de què és el que... les diferents activitats que per als titulars, van fer això així en plan bloc. I també... després aquí també podeu fer un tour virtual pel centre, però podeu trobar doncs, tota la informació doncs, sobre l'escola que s'hi fa i les activitats que tenen. No? Ja per acabar, bueno, això són uns indicadors dels titulars dels diferents anys. Això, dades de grau encara no les tenim, perquè encara no ha sortit cap promoció. La primera de grau sortirà el juliol de l'any que ve.
Doncs, bueno, amb carreres que duren 3 anys, doncs, la mitjana en Teleco ha estat de 4 en 20, i en el cas d'aeronàutica, doncs, la mitjana ha sigut més propera als 3 anys, 3 anys i mig, bàsicament, no? Això que veurà la gent. I la taxa d'eficiència, és a dir, són uns indicadors de NECA, que és la nova presa matriculars per aprovats, fixeu-vos que en el cas d'aeronàutica, doncs, ha sigut sempre molt alt, del 96%, 93, 90, va fluctuant. El Teleco és alt, però no tant com a aeronàutica. Això vol dir doncs, que qui estudia i doncs, se'n surt i ho sosté el temps per dir-se. I bé, fas més que visiteu la web i qualsevol pregunta que tingueu, doncs, us respondre.